S'ha dit que la filosofia de Nietzsche és la filosofia del martell, perquè comença per qüestionar radicalment les bases de la cultura occidental, començant pel coneixement mateix de la filosofia i la ciència i acabant per les bases de la moral, que estan arrelades en la nostra religió i que s'han impregnat en la nostra manera de viure la vida. Seguidament, passa a fer una proposta constructiva on desplegue tota la seva filosofia. Per tant, primer passa per una fase que es coneix com a nihilista. Doncs aquest és el Partenó d'Atenes, estimat Nietzsche, un orgull per la nostra cultura. Molt bonic. Allà es pot veure la idea de justícia. Una mica més cap allà, la idea de bellesa. I en aquella urna tan especial està la idea millor de totes, la més important, la idea de bé. Són conceptes universals, saps? I per tant, mai canvien i sempre romanen immutables al llarg dels temps. Per cert, què fas amb aquest martell? Doncs sempre el porto amb mi. És que diguem que m'agrada fer bricolatge. Li dic Lucille. I per a què serveix? Bàsicament serveix per trencar-ho tot! Però què fas? Para! Això no, que estàs tot mil·lenari en honor al teu seu! Nihilisme! Estàs tonto! No! T'has carregat la idea de bellesa, la idea de bé! Per Nietzsche, la vida és la conjunció de dos forces vitals, dos instints humans que es poden representar en dos dels déus grecs més importants, Apolo i Dionís. E da Erodoto, il padre della storia. D'una banda, Apolo és el déu de la bellesa, de l'ordre, de la mesura i el límit. D'altra, Dionís és el déu del vi i de la desmesura. Cada un d'ells representa una actitud davant la vida. D'una banda, Apolo representa la vida individualitzada i amb el temps també representarà la vida serena i racional. De l'altra, Dionís suposa superar els límits i les diferències individuals per retornar a aquelles pulsions primitives de la nostra naturalesa. Gràcies a la representació dels dos déus, els grecs van saber viure en un equilibri entre aquestes dues forces vitals. Ells no van negar la vida ni els seus aspectes obscurs i terribles de l'existència, perquè van entendre de forma intuïtiva que la vida és un joc entre la creació i la destrucció del món, entre la individualització i la fusió col·lectiva, o entre la vida i la mort, la tragèdia i la glòria. Van viure la vida plenament, amb alegria i innocència, perquè se sentien fermament arrelats a l'existència. I, malgrat que patien més i més sovint que nosaltres, ells se sentien vius, profunda i radicalment vius. Que a gust que m'he quedat, Però com has deixat tot? Tots els temples han quedat en runes! Tu tranquil, si als turistes els agradarà igual, pagaran per veure 4 pedres destrossades al futur. Per cert, m'ha entrat una mica de gana. A veure, vosaltres els grecs no éreu famosos per fer uns banquets excepcionals? Sí, però allò important no és el menjar, és el diàleg, estimat Nietzsche. Bueno, ja. El diàleg, sí, el diàleg. La decadència socràtica. Amb Sòcrates, aquesta saviesa grega es perd i comença la decadència. És a dir, de la contemplació estètica d'aquests primers grecs es va passar a la malaltia de la raó. És a dir, de l'equilibri entre Apolo i Dionís es va passar a la negació de Dionís. A partir de Sòcrates, la realitat serà només allò comprensible, intel·ligible, racional.
I a partir d'ara, l'humà negarà tot allò que no és capaç de comprendre, és a dir, aquells aspectes oscurs, terribles i irracionals que ofereix la vida. I és que el nou ideal serà l'ésser humà teòric, racional. L'ésser socràtic converteix la realitat en una cosa pensable i lògica i amaga la por a la mort. Per això mirarà de sentir-se segur, serà prudent, previsor i no s'arriscarà. El que vol és sobreviure en un món terrible, així que deixe de viure la vida intensament. Un dònut? Collons, sí que teniu desenvolupada la bolleria industrial al segle VI abans de Crist. Escolta, i ara qui reconstruirà tot això? Tu, tranquil, si tinc contractada una empresa d'albañileria, ara els truco. I són bons? Bons? Són els millors. Són superhomes. Bueno, vale. Nietzsche, hauries de beure amb moderació. Aquest vi és traïdor, El coneixement. Què és la realitat? Nietzsche ho tindria clar. La realitat és la vida mateixa. Però de quina manera podem estudiar-la i comprendre-la? Bé, hi ha dues formes. D'una banda, la forma de la ciència i de la filosofia. Aquestes es basen en categories lògiques i en conceptes abstractes. Però hi ha una altra forma de comprendre la vida, que és mitjançant l'art. Perquè l'art també és una forma de coneixement que es basa en intuïcions. L'ésser humà socràtic, el racional, només considera com a real els conceptes. És aquest ésser científic. Però oblida que els conceptes que utilitza per pensar han estat inventats pels éssers humans i són una forma de representació de la realitat. Una realitat que està en continu moviment. Per Nietzsche, la realitat és esdevenir, és a dir, aquí veiem la influència que rep d'Heràclit. De fet, l'ésser racional converteix els conceptes en essències immutables i, per tant, en el que s'anomenen substàncies. Però per a Nietzsche la realitat no es deixa pensar ni atrapar de forma racional. Necessita també el coneixement instintiu, aquest propi de l'art, per poder mirar a l'abisme del desconeixement. El coneixement racional es basa en una sèrie de metàfores que representen només una petita part de la vida. I sovint oblidem que la veritat, per exemple, només és una convenció humana i depèn del punt de vista de cadascú. ¿Cuál chofer de autobús? Sonó la campana. Hora de irnos. Él no va a levantarse, ¿verdad? Es mucho dinero. ¿Qué pasó con los demás? ¿Te crees muy listo? El que los contrató va a hacer lo mismo contigo. Antes los criminales tenían fe, honor, respeto. Mírate, ¿en quién crees? ¿Qué fe tienes? Yo creo que lo que no te mata solo te hace más fuerte. En aquesta tasca de Nietzsche de qüestionar la cultura occidental, també es planteja l'origen mateix dels nostres valors morals. És a dir, fa un estudi històric de la moral. I per què? Per estudiar l'origen d'allò que la gent al llarg del temps ha considerat com a bo i dolent. Així doncs, creu que allò que considerem nosaltres bo i dolent no ha estat sempre igual, sinó que ha canviat amb el temps. Després d'un estudi genealògic, a la genealogia de la moral, que és un dels seus llibres cabdals, estableix que, al principi dels temps, allò que la gent considerava bo era allò noble, allò dominador,
allò que té força vital, allò ple de vida. En canvi, considerava dolent allò que era vulgar, dèbil, malaltís, inferior. Per tant, aquesta concepció deriva en dos tipus de morals. D'una banda seria la moral dels esclaus. És aquella de les persones fortes, és a dir, que tenen força vital, que són creatives, que són dominadores i fins i tot arrogants per a aquells que són dèbils. Aquestes estimen la vida i desprecien la covardia, la debilitat, la por, etc. Després està la moral dels esclaus. Aquesta és pròpia de les persones oprimides i dèbils, que enfatitza la igualtat, per tant, com dirà Nietzsche, la mediocritat i la negació a la vida. Bé, doncs, segons ens conta Nietzsche, al principi, en l'època clàssica dels primers pobles grecs, és a dir, la dels déus olímpics i la mitologia, dominava la moral dels senyors. Aquesta moral aristocràtica. Però va canviar amb la mirada juevo-cristiana i es va invertir els valors. És a dir, es va produir el que s'anomena una transvaloració, un canvi de valors. I va ser el resultat d'una rebel·lió que van dur a terme els esclaus. És a dir, aquesta moral juevo-cristiana. Pare, perdona'ls perquè no saben el que fan. Blasfem! No, home, no, això no. Anem a veure una cosa. Quan m'heu condemnat a mi en lloc de a l'assassí aquell, el Barrabés, no he dit res. O tu has sentit que digués alguna cosa? No t'he escoltat. No? No he dit res perquè si hagués dit alguna cosa m'hagués escoltat. Què, m'has escoltat o què? Jo no he sentit res. I quan m'heu posat la corona d'espines al cap? Què he dit alguna cosa? Què? Tampoc. Normal, perquè de la meva boca no ha sortit ni pillo. I quan m'heu flagelat a la plaça pública, què? He dit alguna cosa? M'ha semblat que... Tampoc, oi? Després m'heu fet muntar aquesta creu d'Ikea sense el plànol i sense la clau d'Allen que regalen, que és gratuïta, a més. Després m'heu insultat. I heu sentit que em queixara? Perdona, però aquí crec que sí, que t'has queixat. T'he semblat que què? Res. He hagut de cargolar les peces amb la ungla del dit petit. I quan m'heu clavat a la creu amb tatxes de 50 mil·límetres, què m'he queixat? I quan m'heu posat aquests calçotets, i aquesta camisa de currante, que m'he queixat? M'he queixat. Per favor, que sóc el fill d'un déu. Aquesta rebel·lió dels esclaus, aquesta transvaloració, consisteix en invertir els valors. És a dir, el que abans es considerava dolent, és a dir, lo vulgar, lo dèbil, lo malaltís, lo inferior, va convertir-se en lo bo. I el que abans es considerava bo, és a dir, allò noble, allò dominador, ple de vida, la força vital, es va considerar com a dolent. Però jo no sé recriminar res. I ara, per si no fos poc, va i m'escupeixes. Home, això ja és passar-se, escupir-me. Tu saps la de bacteris que porta la saliva? Bueno, però és saliva reial. Jo sóc fill de prínceps. Pitjor encara, segur que cada dia et fots per esmorzar dònuts. De xocolata, sí. És que la bolleria industrial és l'aliment del diable. Si tu en el fons segur que ets una bona persona. Potser una mica ignorant, però bueno, res. El que has de fer és estimar més a tothom per igual. Els cristians també? És que oloreu malament. Sobretot els cristians són bons i vosaltres dolents. Collons, jo que pensava que era al revés. Veus, segur que ara tens una mica de remordiments. Va, treu els dònuts i reparteix-los amb tots com a bons germans. En aquest moment, la vida va entrar en decadència, és a dir, en una negació de la vida mateixa. Recordem que durant molt temps els cristians afirmaven que aquesta vida és només una prova de cara a l'autèntica vida eterna i plena que assolirem quan morim. A més, el cristianisme també va ser una doctrina religiosa que va negar la part material de la vida, és a dir, el cos. Només afirmava que la noblesa es troba a l'ànima. Per tant, continua negant una part de la vida. De fet, aquesta dinàmica va continuar més tard, a l'època moderna. Trobem a Descartes i el seu racionalisme. Soc René Descartes.
que continua negant d'una manera o altra la part material o com a mínim afirmant que la part mental, racional, és la més segura, la més important. Pienso, luego existo. El cristià, diu Nietzsche, és un ésser ressentit amb la vida i amb els senyors, perquè va estar molt temps oprimit, d'acord? I és un ésser que converteix a tothom en iguals per venjança, és a dir, als bons els fa mediocres. És hora de reinventar-se, per tant, de ser creatius i de tornar a la llibertat il·limitada que ens porta a experimentar la vida sense por, de forma que el propi sistema de valors afirmi a la vida. La voluntat de poder. Hem de superar l'antiga etapa, anar més enllà, empoderar-nos. I per a fer-ho comptem amb una voluntat ferma, és a dir, una força interna que ens empenyi a viure. Aquesta és una idea que pren del filòsof Schopenhauer, però Schopenhauer considerava aquesta voluntat com una cosa negativa. Per Nietzsche, aquesta força, a més, no es queda només a empenyar-nos a viure, sinó que va molt més enllà, ens empenya a superar-nos. I per ell, l'hem de seguir, sense por. Recordem que l'ésser racional que critica Nietzsche és prudent perquè té por a la mort i no s'atreveix a anar fins al final de les conseqüències de la vida. Així que això és el que es coneix com a voluntat de poder. Podem dir que la voluntat de poder és la força vital abstracta que ens empenya a viure i, a més, a superar-nos. El superhome. Per tant, Nietzsche agafa també la idea d'evolució de Darwin i considera que si abans érem homes, ens hem de convertir en superhomes. Però voleu deixar de seguir-me? Vinga, home, feu la vostra vida, sigueu creatius! És a dir, hem d'anar més enllà del bé i del mal, anar més enllà del que la nostra cultura ha considerat bo i dolent, és a dir, aquest sistema de valors. Per tant, hem de viure la vida com la viuen els nens, intensament. A, B, C, D, E, F, G. Per un nen no existeix el temps, o per una nena no viu ni en el passat ni en el futur, com fem contínuament nosaltres, només viu en el present, cada moment és únic. És a dir, allò important és l'instant. Els nens viuen experimentant la vida sense por, gràcies a la seva innocència. Do, P, Q, R, N, T, U. L'etern retorn. Bé, però com ho podem fer nosaltres? Com podem viure com un nen si hem perdut aquella innocència primordial? A, B, C, D, E, F, G. Nietzsche creu que hem d'afirmar la vida, és a dir, viure-la amb totes les seves conseqüències, sense negar cap part, ni el cos, ni la ment, ni lo racional, ni lo irracional. I a més, tampoc hem de negar el dolor, hem de gaudir del plaer, però acceptant el dolor. I, a part, sense arrepentiments, remordiments o ressentiments. Això és el que es coneix com a la doctrina vitalista de Nietzsche. Per aquest motiu proposa una situació. Diu, cada cop que hagis de prendre una decisió, fes-ho com si la teva vida fos a repetir-se de la mateixa forma, de la mateixa manera que l'has viscut, és a dir, amb tots els seus èxits i tots els seus fracassos. Per tant, propose, viu la teva vida com si s'hagués de repetir infinites vegades, una i altra vegada, de la mateixa manera. Per tant, d'aquesta manera, creu el filòsof, si cada moment de la nostra vida s'ha de repetir, ens veiem obligats a tenir en compte cada instant. Cada instant compte i d'aquesta manera podem viure la vida intensament. Aquesta és la idea de l'etern retorn. Perdoneu, sou vosaltres els superherois? Ojo, superhéroes no, superhombres. Bueno, pues superhomes, lo que vulgueu. Podríeu reconstruir el santuari de Delfos, és importantíssim que quede bé, s'hauria d'anar ràpid. Esto lo hacemos en 2 patas. Por cierto, ¿dónde está el patrón? Nietzsche, l'he deixat parlant amb un cavall.
montar un pet espectacular. Sócrates, tío, t'estimo però mogollón. Vinga, va, fem la última ronda. Cambrer, una més, una ronda, la penúltima. Com que no? Què passa, que el meu diner no val o què? Ai, Sócrates, mira que sou agafat, mesurats, tot.